Benvinguts a l'espai de l'entrevista. Avui parlarem de diverses qüestions amb una de les ebrenques que té un dels més alts càrrecs de les Terres de l'Ebre a la Generalitat, com és l'ampostina Anabel Marcos, secretària d'Administració i Funció Pública de la Generalitat. Benvinguda a Canal Terres de l'Ebre. Hola, benvinguda i gràcies per convidar-me. La tasca d'aquesta secretaria s'ha posat més en valor en aquesta crisi sanitària. Com s'ha adaptat la Generalitat com a administració en aquesta crisi sanitària pel coronavirus? Bé, jo us puc parlar directament de la responsabilitat que tinc, que és la Secretaria d'Administració i Funció Pública, però a nivell global i com a govern, la manera d'adaptar-nos ha sigut bàsica. Totes les polítiques digitals que des d'un inici de legislatura, recordem que fa 2 anys que estem en legislatura, ha apostat el conseller Puigneró en la qual cosa, gràcies a totes les polítiques digitals que hem pogut anar implementant durant aquests 2 anys anteriors, podem donar resposta d'una manera ràpida, d'una manera eficaç, d'una manera que entenc jo que és el que espera la ciutadania per a poder estar a la circumstància d'esta pandèmia. Una pandèmia que, evidentment, ningú esperàvem, ningú estàvem preparats per a tirar endavant, però repeteixo que crec que ara sortint a la llum realment la feina feta pel departament. Com s'ha instaurat el teletreball? Perquè és un model que no és nou per la Conselleria de Polítiques Digitals i, en aquest cas, per la Secretaria d'Administració i Funció Pública. Bé, t'explico. El pla de govern ja portàvem el decret de teletreball com a un dels objectius de tirar endavant aquesta legislatura, i així ho vam fer el conseller Puigneró des del primer moment. Ha sigut un ferm defensor del teletreball i des de la secretaria, com no seria d'altra manera, així hem treballat. La secretaria està dividida en 2 direccions generals. La Direcció General d'Administració Digital, que realment és la que impulsa el teletreball en quant una nova manera de treballar, o sigui, és la concepció més ampla del que és el teletreball, i després la Direcció General de Funció Pública, que és l'adaptació de les mesures de treball, l'adaptació a les mesures organitzatives de cara als treballadors i treballadores públiques. Tenim el decret de teletreball ja pràcticament enllestit, ja a punt ja de sortir del forn, i això és feina que portem molts mesos i puc dir més d'un any treballant de manera consensuada en sindicats, treballant a nivell de tots els departaments. Hem de pensar que la secretaria que presideixo jo ara és una secretaria molt transversal perquè, sobretot, tant en el tema d'administració digital com en el tema de funció pública, donem cobertura a tots els departaments de la Generalitat de Catalunya. I en quant al teletreball, també comentar-te que és que ho tenim clar, que el teletreball lo potenciàvem i ara serà, a partir d'ara, una de les eines que utilitzarem per al moment de la desescalada com a eina bàsica i fonamental. Ho ha accelerat també la pandèmia, acaba de treballar en aquest decret i en aquesta línia que s'acabava de treballar. Sí, més que ho ha accelerat perquè ho teníem, ja comento, molt, molt, molt treballat, ho teníem ja negociat en sindicats, ho tenim tot ja molt, molt avançat. Ho ha accelerat més que res en la manera de que ja estem teletreballant, o sigui, d'una manera en què ja teletreballem. Això també al departament que presideix el conseller Puigneró ha afectat moltíssim en quant al CETITI, en quant a tots els equipaments informàtics, a totes les eines informàtiques que necessitem, però, repeteixo, el decret el teníem molt en ment. De fet, és que quan va sortir la notícia, crec que ha sigut durant a principis de setmana, de l'estat espanyol, que fomentarien el teletreball, que començarien a legislar, pensem que van molt atràs de la feina que estem fent per part nostra, perquè, a més, tenim comunitats autònomes que ens estan demanant i que volen el nostre model com a referència per a implementar el teletreball. Per tant, serem pioners en l'implementació del teletreball. En què es basa aquest model i quin tant per cent, o si serà un volum més gran de la gent que estava teletreballant abans de la crisi o els càlculs que feien abans de la crisi i la pandèmia de teletreballar, i què suposarà a partir d'ara el cost del funcionari públic?
Us explico. Hi ha dos models, o sigui, hi ha un sol model de teletreball, òbviament, però anàvem de manera més accelerada en la regulació que teníem de cara al passar al districte administratiu. Vora 2.700 treballadors i treballadores públiques passaven a partir, clar, d'aquest mes de finals de març, ja va començar, durant el mes de març ja va començar el trasllat, i clar, sabeu, el trasllat s'ha vist afectat evidentment per la pandèmia i per no poder continuar, però en la mesura en què poguéssim reincorporar, aquí la regulació que teníem i l'acord que teníem amb els sindicats és que es podien arribar a demanar fins a 3 dies, que són 7 hores i mitja diàries, de teletreball a casa. Teletreball per què? Perquè considerem que hi ha llocs que són necessaris en què la gent pugui desconnectar del lloc físic per a poder treballar a casa de manera individual. Per què ho dic jo, això? Perquè tenim estudis i estem mirant-ho tot, però ens demostren que la persona que té necessitat de treballar sola rendeix molt més i és molt més rentable la seva feina a casa que no al lloc de feina. 3 dies màxim perquè també, evidentment, pensem en el treball corporatiu, en el treball col·lectiu, en el treball en equip. Tot això aporta el fet de combinar el teletreball en el treball presencial. Ara que ha accelerat, doncs ara ha accelerat que, excepte els serveis bàsics i estratègics, que sabem que, per exemple, salut, emergències, Mossos, que estan prestant el servei, residències de gent gran, de discapacitat, físicament, tots els serveis que no són presencials, tenim un índex elevadíssim de teletreball. Què passa, també? No tenim totes les eines, no estàvem preparats per aquesta pandèmia perquè tots els treballadors i treballadores públiques poguessin tenir tot, ordinadors, connexió, tot, però en aquesta línia estem treballant de manera molt forçada, però estem intentant arribar a tot arreu. Per tant, a partir d'ara s'hauran de reunir condicions específiques, però els treballadors públics que les reuneixen podran demanar fins a 3 dies de teletreball? Sí, això estava destinat a la gent que anava al trasllat del districte administratiu i la regulació del decret que estem treballant, que encara no està definit. En principi teníem 2 dies. És un dels temes que possiblement posarem sobre la taula perquè veiem ara, durant aquests gairebé 2 mesos que estem treballant des de casa, que estem teletreballant, veiem que són totalment factibles. A nivell de la tornada, de la desescalada, també pel que fa al cos públic de treballadors de la Generalitat, en quin calendari s'està treballant, quines mesures s'estan prenent, perquè també les mesures de seguretat com a tots els llocs de feina, també evitar desplaçaments, limitar desplaçaments, en quin calendari es treballa? Bé, jo ahir mateix vaig signar una instrucció, que és la instrucció 4/2020, que regula bàsicament tot el que és el tema de mesures laborals als llocs de feina per a quan s'hagi de fer la desescalada de manera progressiva dels treballadors i treballadores públiques. Aquesta instrucció està basada bàsicament en criteris tècnics que els propis l'autoritat sanitària ens recomana, o sigui, hem seguit tota l'autoritat sanitària les recomanacions i que necessiten cobertura tots els departaments de la Generalitat i el seu sector públic. O sigui, és una instrucció marc on se poden veure reflexades pues, mesures de distància de 2 metres, per exemple, entre una taula i l'altra, el rentat de mans, o sigui, hi ha tota una sèrie de mesures que, reitero, són mesures més aviat de higiene i evidentment, consensuades i treballades en l'autoritat sanitària. Quin calendari parlem? No podem parlar de calendari, tot i que treballem. Ara ja estem treballant en el pla de desconfinament, en les diferents fases i la reincorporació progressiva dels treballadors. D'entrada, prioritat, teletreball. Evidentment, tenim llocs en què el treball presencial és necessari, per tant, no els podrem obviar, però la prioritat serà el teletreball.
Per tant, no portarem pressa en fer anar el treballador o treballada pública al seu lloc de feina. Mentre les circumstàncies ho puguin permetre, la nostra prioritat és el teletreball. I a més és que aquests dies ho han pogut demostrar, que ens podem connectar. Ara mateix estem fent una entrevista que possiblement fa 2 mesos ni ens ho haguéssim plantejat de dir, jo estic a Barcelona, estic treballant durant tota la setmana i aquí estic poc, de poder fer una entrevista, de poder fer... O sigui, jo crec que també la manera de pensar nostra està canviant. La crisi ha posat això sobre la taula, ha posat el teletreball sobre la taula i també la necessitat d'avançar cap a l'administració electrònica. En quins problemes s'han trobat o quins deures s'han anotat de cara a avançar l'administració electrònica? Perquè també la societat està molt dispar, sí que hi ha gent que ho té tot integrat, però d'altra gent que potser li sona també com una cosa molt llunyana. Bé, bàsicament jo crec que els dos reptes més grans durant este... Bueno, jo descompto els primers 15 dies de caos perquè... els primers 15 dies, però en este mes i mig jo bàsicament posaria de relleu dos punts que hem treballat i que crec jo que han donat molt bon resultat. Per una part tenim l'app que es va crear, que és la Confent App, perquè consideràvem que el ciutadà ha de mantenir, ha de continuar tenint la relació en l'administració. O sigui, la Confent App és una app que permet que el ciutadà poder descarregar-se la declaració responsable per anar a treballar, dona cobertura a preguntes de ciutadans, d'empreses, d'autònoms. És una eina que crec jo que és necessària, que la poguéssim, una app que la poguéssim tindre tots i que la hem d'actualitzar diàriament. Este va ser un problema molt gros perquè la tecnologia no et permet tampoc córrer tot el que la nostra ment vol córrer. Però jo crec que és un repte que ens va venir donat pel conseller i que l'han pogut superar i l'han pogut superar en nota. Tenim moltes visualitzacions, la gent està utilitzant ja la Confinat bastant. Suposo que ara que em permet tot tindre un minut de propaganda de la nostra Terres de l'Ebre podrem descarregar l'app i fer-la útil perquè a més no hi ha dades personals sinó que és el codi postal, el propi codi postal, el que ens situa i ens dona de referència l'utilització. I després l'altre repte que jo crec que ha sigut molt important també de part de la secretaria i del Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública ha sigut poder donar servei a tots els departaments en quant a la tramitació electrònica de la documentació. En això jo crec que hauríem de posar de relleu, per exemple, la tramitació de l'ajut per als autònoms, que això sí que realment han fet tota la part de transformació digital des de la secretaria, des de la direcció general, i després també importantíssim la prestació dels 200 euros que va tenir dijous passat, crec que va tenir un problema, però ho van superar després de sang, suor i llàgrimes ràpidament i es va poder solventar. Problemes d'aquests, jo t'he posat 2 exemples claus, però en tenim molts, però jo crec que també han superat altres reptes de dir que estem treballant en la bona línia i que podem continuar treballant així. Caldrà, d'una banda, de cara a la ciutadania, fomentar més pedagogia en aquest sentit o inclús formació, i de l'altra també s'han vist aquests errors o aquests col·lapses que es poden donar puntualment per també millorar certs mecanismes o ampliar la capacitat de treball en aquest aspecte? Sí, tant, totalment. Jo poso un exemple que és un exemple il·lustratiu que no té res a veure, però al igual que els hospitals no tenien prou llits per a poder fer front a aquesta pandèmia i s'han hagut d'habilitar hotels, pavellons esportius i diferents. Jo també poso com a exemple nosaltres. Nosaltres teníem la mà d'obra, per dir, els metges i les infermeres preparats, però sí que no teníem totes les eines necessàries per a poder donar resposta de manera tan ràpida. De totes maneres, jo crec que el resultat ha sigut molt bo. Però a partir d'ara, què ens fa falta? Comunicar molt, explicar molt als ciutadans la relació que poden tenir directament
a partir de les eines que tenim digitals en l'administració. Formació se n'està fent molta online per part de l'Escola d'Administració i Pública, però encara se n'haurà de fer més. I crec que a tots, o sigui, a tots els ciutadans, ens ha canviat la vida. O sigui, ara ja estem parlant d'una nova normalitat. No parlem tornar a la normalitat. Per tant, jo crec que durant aquests dies i aquests mesos que hem tingut que estar molt tancats a casa, que hem tingut que recorrir a les eines digitals, perquè bàsicament del moment en què entres al Facebook és que estàs recorrent a una era digital, del moment en què tu et relaciones com ara per via Skype, que molta gent segurament no l'havia fet servir mai, doncs també està utilitzant. Per tant, crec que ara hem de focalitzar, un cop haguéssim passat, evidentment, aquesta crisi, els esforços en comunicació, en formació als empleats i empleades públiques, però també a la ciutadania, perquè la ciutadania també on estarà. Precisament el conseller Puigneró també ha anunciat la voluntat de destinar el fons de l'increment salarial del personal públic a retribucions extraordinàries cap al personal que s'ha volcat i que ha estat treballant i ha estat fent front al coronavirus. Com s'estructurarà, com s'està treballant? Us explico en què funciona, que és molt fàcil i ràpid d'explicar. Els fons addicionals són uns fons que ens venen derivats per normativa bàsica estatal. Aquests fons són cada any, marca l'estat espanyol, els fons que podem màxim destinar a les comunitats autònomes. En el cas de l'any 2019 va ser un 0,25% i en el cas del 2020 són un 0,30%. Per tant, nosaltres ja l'any passat en els sindicats no vam arribar a acord per a destinar aquests fons i l'administració va decidir posar-ho al pla de pensions que tenen tots els empleats i empleades públiques. Degut a aquesta crisi, vam replantejar el posicionament de l'any passat i vam portar la setmana passada a la Mesa General de Negociació d'Empleats Públics la possibilitat de que els fons de l'any passat, que encara no els havíem retornat, més els fons d'enguany, aquests fons addicionals, que puja un 0,55%, fossin destinats a les persones que han estat en primera línia de foc davant aquesta pandèmia. En aquest cas estem parlant de personal sanitari, de tot el personal sanitari, de residències de gent gran i de discapacitats, evidentment residències públiques, de bombers i de persones del CECAT, o sigui, de protecció civil. Quan parlem en primera línia, jo vull deixar molt clar que parlem en primera línia de lluita contra la pandèmia, no d'exposició, perquè exposició a la pandèmia, evidentment, que n'hem tingut tots. O sigui, tots hem estat exposats a poder patir la pandèmia o a poder contraure el coronavirus. Però parlem i considerem que és de justícia que aquestes persones que han estat lluitant contra la pandèmia en primera persona i que han estat donant i estan donant i donaran, perquè això ha vingut per a quedar-se donant un temps, s'ha de fer un reconeixement per a mi que no queda en una aportació extraordinària d'un pagament, però com a mínim és un primer pas. Com són en aquest sentit les negociacions amb el cos del personal públic? Perquè hem vist en els darrers mesos, des que va entrar al càrrec, també algunes negociacions, algunes més dures que altres. I estem parlant que sí que és un personal públic, però està conformat per diferents sectors, diferents perfils i amb diferents demandes i necessitats. Com són aquestes negociacions? Bueno, jo us he de dir que, i aquí sí que vull agrair moltíssim la relació que han mantingut durant aquests 2 mesos en els sindicats, que tenen representació, sobretot jo els que he estat en contacte, són els que tenen representació aquí al nostre país. Els 5 sindicats els vull donar les gràcies per la seva relació de col·laboració en tot moment i també per entendre la situació en què estem. Jo crec que no, i parlo en general, però no s'ha utilitzat de fer cap campanya contra el que s'ha respectat, els terminis que estem posant, perquè nosaltres estem lluitant contra el rellotge també. Per tant, la relació molt bona, l'única mesa general, com a mesa general sí que s'han fet paritàries, s'han fet sectorials, però com a mesa general que les fem cada 3 mesos o depèn de les circumstàncies, només han fet una, però va ser molt cordial.
una mesa en què entre tots ens vam agrair l'esforç que estem fent i jo només tinc paraules d'agraïment per tal com estan col·laborant en l'administració. Anabel Marco, secretària d'Administració i Funció Pública de la Generalitat, moltes gràcies per ser a l'espai de l'entrevista i a Canal Terres de l'Ebre. A vosaltres, bon dia, gràcies. Ja veuen, així està fomentant la Generalitat el teletreball en aquesta nova normalitat que vindrà a partir d'ara en l'etapa post-coronavirus.